Aquí darrere tenim una xemeneia d'uns 20 metres d'alçada que no seria pas la xemeneia d'un forn. Aquesta xemeneia era de l'antiga màquina de vapor. Es creu que la fàbrica de ceràmiques Pujol i Bausis serà una de les primeres indústries ceramistes en implementar aquesta energia. La innovació amb aquesta energia de vapor d'aigua serà un dels grans canvis dins la revolució industrial. Aquesta s'aplicarà en dos dels pilars fonamentals d'aquesta revolució. D'una banda, en el sector dels transports, i de l'altra, com a força per moure la gran maquinària que portarà una gran producció. Es creu que aquí a la fàbrica s'utilitzaria, per exemple, per moure els molins que moldrien la sorra que acabaria sent el fang, la matèria primera. Es creu que els treballadors de la fàbrica li dirien a aquesta màquina la burra, bé perquè tenia molta força o bé perquè treballava moltes hores.